Primer Liam Neeson i ara Mario Casas. Manresa s'està convertint en l'escenari de diferents produccions de la gran i petita pantalla aquests dies. Dilluns ha sigut el torn de la nova producció de Netflix, una producció que durarà gairebé tota la setmana. Es tracta de l'spin-off de Beer Box, una pel·lícula que ara protagonitzaran el mateix Mario Casas i Michelle Jenner. Beer Box, traduïda a Espanya com a Ciegues, es va estrenar a Netflix el 2018 amb Sandra Bullock i ara tindrà com a escenari Manresa. Malgrat que no s'han pogut agafar imatges, l'actor s'ha deixat veure durant uns minuts.